Bon dia, nens i nenes, des del Juguem Patis i Places Confinats. Avui us explicaré un joc superguai de memòria. Mireu, tenim damunt la taula un piló d'objectes que podeu trobar a casa vostra. Espelmes, els mandos de la tele, una agulla d'estendre roba, culleres, el que vulgueu. En podeu agafar tants com vulgueu. El fet és que els col·loqueu damunt la taula o d'una superfície dura de la manera que us doni la gana i agafeu els vostres familiars que estiguin allà amb vosaltres i els digueu anem a jugar a la memòria fotogràfica, sí? I el fet és que un cop teniu col·locat els objectes així d'aquesta manera, per exemple, jo els he col·locat així. Jo tinc 3 espelmes, els 2 mandos de la tele, un boli, 2 culleres, el ganivet de la mantega, uns bombons, els escuradents, un tap de suro, el boli... És igual, podeu posar el que vulgueu. Un cop teniu els objectes així col·locats, els hi heu de dir els que estan amb vosaltres. Teniu 1 minut i mig per memoritzar com estan col·locades les coses. Podeu comptar-les, podeu fixar-vos al costat de qui estan, podeu mirar-ho tant com vulgueu, però això sí, 1 minut i mig. Vinga, minut i mig, temps! Tururú, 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 tururú... Oh, passat aquest minut i mig, tu el que has de fer és dir-los que surtin de l'habitació on estan els objectes o bé dir-los que es tapin els ulls. I un cop s'han tapat els ulls, què és el que has de fer tu? Doncs, per exemple, o treus una cosa, o la canvies de lloc, o la col·loques en un altre lloc, o no toques res i els hi fas creure que has canviat alguna cosa. I els hi dius, molt bé, ja ha passat el minut i mig, podeu entrar a veure què és el que ha canviat. Va, digueu-me, què és el que ha canviat? Què és el que he mogut? He mogut alguna cosa? He canviat alguna cosa? Va, qui ho endevina? Sí! He agafat el boli que estava aquí i l'he posat aquí. I ja està. Seguim jugant. Adeu!